dia, radiomaniàtics. Avui és un dia especial a la cultura catalana, degut a que és Sant Jordi. Sabeu la llegenda? Esteu atents perquè us explicarem. Acció. La acción de la leyenda se sitúa a la época medieval. El rey, la reina y la seva filla, la princesa, vivían al palau reial de la vila de Montblanc. Un dia al poble va arribar un drac terrible. Per calmar la bèstia li donen animals per menjar, però quan aquests s'acaben, només queda una elecció, sacrificar persones. Es fa un sorteig i quan arriba el moment és la mateixa princesa la que la mala sort l'ha escollit. En el nostre camí al sacrifici passarà quelcom d'extraordinari, un fet que ha donat lloc a la llegenda de Sant Jordi. El cavaller Sant Jordi va matar el drac i va salvar la princesa. De la sang que va sortir de la ferida del drac en sortir una rosa. Ara entrevistarem a l'Òscar Esteve Ruiz, un professor de la llengua castellana y literatura del nostre institut. Buenos días, Óscar. Ahora vamos a hacer una entrevista sobre preguntas de San Jordi. Hola, buenos días. Como pronto será San Jordi, ¿qué hay que hacer para presentarse al concurso? Bueno, para presentarse al concurso hay que hay que leerse las bases primero y entregar la poesía o la narración o el cómic o el texto que hayáis hecho dentro de un sobre a vuestro profesor de lengua castellana, catalana. ¿Y qué premios hay? Pues todos los primeros premios tienen como obsequio un libro y los segundos premios tienen como obsequio entradas de cine. Qué bien, ¿no? Yo también quiero ir a cine. ¿Tienes muchos alumnos que participan en el concurso? Como el límite de entrega es de aquí 2 viernes, aún no tengo muy claro cuánta gente participará, pero normalmente participa bastante gente, así que espero que este año también participe mucha gente. Y como también se acerca la Día de San Jordi, se regalan libros. ¿Cuáles son tus libros favoritos? Bueno, libros favoritos tengo muchos y van cambiando a lo largo de los años. Si tuviera que elegir alguno, si tuviera que elegir alguno para regalaros a vosotros, por ejemplo, creo que elegiría La Isla del Tesoro. ¿Y podrías recomendarnos alguno para regalar esta diada de San Jordi? Bueno, pues aparte de La Isla del Tesoro, probablemente elegiría alguno de espías o de detectives. A mí me encantan las novelas de espías. ¿Has pensado escribir algún libro? No, nunca. Cuando ibas al instituto o colegio, ¿te gustaba escribir relatos? Sí, cuando iba al colegio me gustaba escribir relatos y alguna vez escribo algún relato o intento escribir algo, pero nunca lo publicaría, me da mucha vergüenza. Seguro que escribes bien. En el instituto se celebrará el San Jordi. ¿Qué actividades se hacen en el instituto? Bueno, pues la Diada de Sant Jordi, que nosotros celebraremos el día 21, el viernes, porque Sant Jordi es el día 23 y es domingo, durante ese día se harán diferentes talleres, algunos dentro del edificio, o sea, de interiores, y otros de talleres deportivos, y se irán alternando primero, segundo y tercero y cuarto de eso. Y luego al final del día se hará una entrega de premios de los diferentes concursos literarios y de otras asignaturas que están previstos. Qué bien, yo digo mayoría de personas vas a participar en eso. Muchísimas gracias. Gracias a vosotras. Per finalitzar, entrevistarem a l'Oriol Gavarró, que participa al jurat del concurs de literatura de l'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca. També és professor del nostre institut. Hola, Oriol, com estàs? Molt bé, gràcies. I vosaltres? Nosaltres també, moltes gràcies. Molt bé, ara començarem amb les preguntes. Quin és el teu àmbit? El meu àmbit vols dir la matèria, suposo, no? Català i literatura. Quin és el teu text literari preferit? El teu text, et refereixes a gènere o tipus de llibre? Què et refereixes? De llibre. Un llibre preferit. N'hi ha tants que ara mateix no sé què dir-te, però per mi, per dir-te un gènere, l'assaig, potser.
Per a tu, com és un bon llibre? Què ha de tenir o què et transmet? Un bon llibre ha d'estar ben escrit, potser t'ha de fer pensar coses que tu no sabies, t'ha d'entretenir, no sé, moltes coses. Alguna història t'ha emocionat molt al llegir-la? Me'n recordo una de la vostra edat, més o menys, quan tenia 14-15 anys, que ara a tercer d'ESO la poden llegir si volen, que és el mecanoscrit del segon origen, del Pedrolo. És un llibre que em va impressionar. A veure si els agrada amb els de tercer que l'agafen. I després un llibre més recent, de fa uns 10 anys, que es diu La carretera, que és una distopia d'un pare i el seu fill que lluiten en un món que està tot per culpa del canvi climàtic. És un llibre que està molt bé. Alguna vegada has participat en cap concurs literari? Sí, a l'institut hi vaig participar. Sí. T'agrada o t'agradaria ser jurat de l'institut? A veure, no és que m'agradi gaire ser-ho, però ho soc igualment, perquè la competició amb la vostra edat no crec que sigui el més important, però sí. Soc jurat del Sant Jordi d'aquí i també he sigut jurat del Sant Jordi de l'Ajuntament. Ens pots recomanar cap llibre per regalar aquest Sant Jordi? Clar, depèn de la persona a qui li podeu regalar, depèn de l'edat, si em podeu donar alguna indicació d'aquestes, us puc Per dir avui, algun o llibre. sigui, per la gent de l'institut d'aquí. Gent de l'institut, de quina edat? Sí, la nostra, La vostra edat? entre 13 i 15 anys. Mira, no sé, és que ara és molt difícil això, però per exemple, com que he vist que a segon d'ESO els ha agradat a uns quants el Like blau i sé que alguns voldrien llegir el Like blanc, potser és una recomanació. Però ara, sense pensar-hi, és complicat, recomanar llibres. Ja sabeu, si heu presentat ja els vostres escrits, el dia 21 sabrem el guanyador. Sort! Moltes gràcies, Oriol, per la teva atenció i temps. Gràcies a vosaltres.